pel tren hi havia unes agulles, i quan les agulles estaven baixades, o encara que no, quan venia la gent amb l'estraperlo, perquè a Sants els estaven esperant i els hi prenien, el tiraven per les vies i saltaven del tren. I allà on passaven corrents per tots aquests carrers, sobretot per la ronda de la Torrassa, la gent corrent amb els paquets i d'allò. A vegades els empaitaven i altres vegades no, però sempre corrien perquè si els atrapaven els hi prenien tot. O sigui, que al temps de l'estraperlo vam passar èpoques molt divertides. O sigui, era un habitual en el paisatge, corrent, en amunt i en avall. Sí, perquè paraven, quasi bé frenaven els trens perquè per entrar a l'estació tenien que entrar. Hi havia poques vies i tenien que entrar a poc, i allà aprofitaven per tirar el que portaven. I això durant quants anys? Això va ser una pila d'anys, fins que, mira, quasi bé fins als anys 50. Que van treure el reaccionament. Mentre va haver-hi el reaccionament, va haver-hi estraperlo. El 54 es va acabar. El 60. Jo dic que al 50, quan el meu germà va néixer ja no hi havia estraperlo, ja no hi havia... Per explicar-li a una nena o a un nen que ara està a l'escola què era això de l'estraperlo, com ho definiríeu? Doncs ho definiríem que anaven a fora als pobles a comprar verdura, pa, si trobaven, el que fos, que no el podien vendre, o sigui, que ja els hi venien d'estranquis, i llavors ells ho portaven a Barcelona i ho venien guanyant-se uns calarons. Però clar, ni els hi podien vendre ni ho podien entrar a Barcelona. O sigui, que era tot d'amagatotis. I contextualitzant això després d'una guerra civil i durant la dictadura franquista. Això durant la dictadura franquista. A la plaça Pirineus, els diumenges, jo me'n recordo de petita d'anar a comprar pa blanc, perquè donaven el racionament, era un pa olorós, i d'amagat a la plaça Pirineus venien pa blanc. Que ara el pa negre està més de moda, Sí. que no a la vostra època. Jo no sé si te'n recordes tu Ui, d'això. si me'n recordo. Això, el meu pare treballava a la Renfe i això jo ho vaig viure. No, clar, el d'allò sí. No, jo dic això del pa blanc. Sí. Això. Però, de fet, el gènere no podien entrar a Barcelona perquè estaven els brots. I que a I més, llavors tenies que pagar... és que a més estava prohibit que te'l vendessin, I tu treies... perquè jo a casa meva, al poble dels meus avis, ni per ells tenien que amagar-se inclús el blat, fer veure que havien acollit negros perquè si no se l'emportaven. El blat el tenien controlat al govern i ho tenien que portar a un punt determinat. És que ho tenien tot controlat i els hi pagaven com volien, que era res. El blat era una de les coses del consum que estava controlat per al govern. I els meus avis eren d'un poble de Teruel, de la Serra del Barracín, i tenien molí. I tots els pobles del voltant, a la nit, passaven a moldre perquè era per quedar-se la farina per ells. O sigui... Perquè feien una mica d'estranquis i es quedaven... Clar, es quedaria pel gasto de casa almenys, perquè si no... O sigui... Bueno, va, anem que sí.